Des de l'associació Sahel han començat un projecte sobre etnobotànica de la Pobla. Divendres a les 7:30 de la vesprada s'inaugurava a la Casa Gran la primera conferència a càrrec de Lluís Valls. En esta xerrada es mostrava als veïns i veïnes de la Pobla un recull de la flora i les plantes que estan a les rodalies de la localitat i se'ls explicava quins són els possibles usos d'aquestes plantes. A l'exposició es van ensenyar una recopilació de plantes, les quals podem trobar al voltant del nostre municipi. Avui anem a explicar un poc un projecte que anem a començar sobre la etnobotànica de la Pobla. Primer de tot, el que anem a fer és recollir un poc quina és la florística que anem a trobar des del municipi, és a dir, anem a buscar totes les espècies de flors i plantes que hi ha des del municipi. L'associació Sahel està fent un recull de totes les plantes i flors que es troben al voltant de la nostra localitat. Tota la informació l'han obtès a través d'escrits i llibres bibliogràfics de la Comunitat Valenciana i, a més, han fet entrevistes als més majors del municipi per conèixer les tradicions botàniques. Amb aquesta col·lecció es vol donar a conèixer la flora local, a més de fer una recopilació dels usos que té cadascuna de les plantes. Anem a agafar tota la informació bibliogràfica de les diferents fonts que podem trobar actualment sobre la Comunitat Valenciana i anem a afegir-li tota aquella informació que ens donen totes aquelles persones que estan interessades en la natura, en la Pobla de Vallbona, també aquesta tradició oral dels nostres majors, fent diferents entrevistes de diferents persones, per a poder intentar concloure-ho tot en un xicotet llibre que replegui tota aquesta tradició cultural, aquesta tradició social sobre les plantes i sobretot aquest coneixement de les plantes, el seu ús i sobretot aquest ús medicinal que cada un fa en la seva llar. La finalitat de recollir tota aquesta informació és escriure un llibre sobre botànica poblana i de quins són els usos que es poden fer amb aquestes plantes. Un llibre que recollirà tradicions socials i culturals i coneixements sobre l'ús de les flors i plantes, les quals poden tindre un ús quotidià o medicinal. I també es vol donar a conèixer els beneficis i els riscs de cada una de les flors i plantes que formen part de la nostra flora.